Benvinguts a la Ràdio del Sí. Motius i raons per un nou estat. Avui la Yolanda de Corbera ens ha enviat una nota de veu pel WhatsApp amb el següent dubte sobre la independència. Diu: què passarà amb les persones que tenen alguna mena de discapacitat i estan treballant actualment? Tindran les mateixes oportunitats? És una pregunta rellevant. Yolanda, el compromís de la Generalitat en aquest sentit ha quedat demostrat en el fet que, per exemple, l'any passat vam avançar el 50% dels diners destinats a mantenir els llocs de treball dels centres especials de treball, assignació que li pertocava al govern central. I és que, a més d'una eina d'integració social evident, els centres especials de treball són una peça clau de l'economia sostenible i competitiva avui dia. No podem permetre que les inversions caiguin a nivells de 30 anys enrere, com ha succeït últimament. Aquest país no només serà més just i solidari, sinó més pròsper i amb més futur si el fem possible entre tots. Doncs sí, i de motius per la independència ens en sobren i cada dia en donarem un. Si tu tens dubtes per votar sí, no dubtis, pots enviar-nos el teu WhatsApp. La Ràdio del Sí. Motius i raons per fer el millor país.